Avui m'agradaria presentar-te la crema anticel·lulítica de Guam, la solució definitiva per aconseguir una pell més ferma i tonificada. Formulada amb una potent combinació d'ingredients naturals com algues marines, argila, cafeïna, vitamina E i olis essencials, tots ells seleccionats per les seves propietats reafirmants i reductores de la cel·lulitis. Aquesta crema està dissenyada específicament per combatre la cel·lulitis, reduint la presència de nòduls adiposos i millorant la microcirculació, deixant la pell més llisa, suau i radiant. El seu ús és molt fàcil, només cal aplicar una petita quantitat de crema sobre les zones afectades amb moviments circulars fins que s'absorbeixi completament. Amb l'ús regular notaràs com la teva pell adquireix una aparença més uniforme i tonificada. No deixis que la cel·lulitis et freni. Aconsegueix la teva crema anticel·lulítica de Guam avui mateix i comença a lluir una pell espectacular. Adéu a la cel·lulitis, hola a la confiança. Estem aquí per assessorar-te a les coses bones al carrer Major 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.